Un total de 28 municipis i 37 carreteres del nord, el Ponent i el Reguer de Mallorca es veuran afectats demà pel recorregut de la Mallorca 312. Les restriccions començaran a les 6:30 del matí a la platja de Muro. Des d'allà, la competició avançarà cap a Pollença i farà tota la Serra de Tramuntana fins a Andratx. Després, els ciclistes travessaran el Reguer i el Pla de Mallorca fins a arribar a Artà, per finalitzar de nou a la platja de Muro a les 8:30 del vespre. Les carreteres s'aniran tancant i obrint progressivament a mesura que avanci la cursa, però en alguns municipis els talls duraran quasi tot el dia. És el cas de Santa Margalida, que patirà restriccions des de les 10:30 del matí fins a les 8:30 del vespre. Males en sus fincas, no pueden ir a finca. Complicado, por ejemplo, para traer de mayores para el hospital. Tienen horario, mañana es sábado, es todo cerrado. No podemos hacer nada. Els veïns es veuen obligats a canviar de rutines per adaptar-s'hi. Jo entro a les 2:30 de la tarda i en alguns anys, i este any seria lo mismo, pues me tengo que salir 4 i 5 hores antes. Bé, cada any fa el mateix. Sí. Me molesta un poc que cada any i cada vegada que hem d'estar amb la mateixa història. Els senyals que indiquen les restriccions ja estan instal·lats des de fa dies. Els horaris i les afectacions es poden consultar a la pàgina web de l'organització.